artificial. Aprenentatge cooperatiu, aprenentatge basat en problemes, aprenentatge orientat a projectes, aprenentatge basat en el pensament, aprenentatge servei, aprenentatge entre iguals, aprenentatge dialògic, aprenentatge globalitzat, aprenentatge basat en reptes, entorns col·laboratius d'aprenentatge, entorns personalitzats del pensament. Blended Learning, Flip Classroom, aula invertida, Visual Thinking, Design Thinking, Movement Maker, Latest Portfolio, Método Waldorf, Método Montessori, de casi despert, entorns col·laboratius d'aprenentatge, entorns personalitzats del pensament. APN, APS, racons, ambients, tallers, gamificació, codocència multinivell, comunitats virtuals, realitat augmentada, intel·ligències múltiples, jocs de rol, entorns col·laboratius d'aprenentatge, entorns personalitzats del pensament, entorns col·laboratius d'aprenentatge, entorns personalitzats del pensament, xarxa personal d'aprenentatge, entorns personalitzats del pensament.